tot aquest episodi com l'estem vivint arreu dels països catalans. On és especialment dur? M'imagino que a les terres de Ponent, no sé, a les altes muntanyes, a les planes, a la costa. Ens podries descriure una mica com l'estem vivint? Sí, tant, mira, com bé dius, això que veiem ara mateix és l'anticicló. Bé, és el continent europeu amb tota aquesta absència de núvols a bona part del continent. Només els trobem, per exemple, a Rússia o als països escandinaus. I si ens fixem en els països catalans, evidentment, no hi trobem núvols. I sí, tant, com bé dius, la zona de més calor, com ja passa sovint als països catalans, és tant les comarques de Ponent del Principat com la zona de la Franja i també l'interior de la Vall de l'Ebre. Són zones molt càlides, fa molta calor en aquells indrets, tant per la seva orografia com també perquè hi dona més el sol, tenen una mica més d'estona de sol i, a més, la seva superfície, per exemple, on trobem moltes zones sense conreus, sense arbres, doncs també ajuda. Al final, tot plegat fa l'ambient d'un forn. En canvi, a la zona litoral catalana... Aquí, perdona, Àlex, aquí estem veient... Àlex, aquí estem veient un grafisme amb el pic de temperatures que sembla que l'assolirem entre dijous i divendres, és així? És correcte, sí. Que el pic serà Lleida. Aquí hem posat... Això són temperatures previstes, no? Són temperatures previstes, efectivament, sí. I aquests 39 de Lleida, si es produïssin, que al final podrien ser 38,3, 38,5, no han de ser 39, s'aproparien o fins i tot superarien la màxima històrica dels països catalans en un mes de maig, que són 38,5 l'any 22. Per tant, sí que parlaríem de temperatures molt elevades, excepcionals, tot i que fins ara no s'ha produït cap rècord, perquè, com veiem, estem davant d'una escala de temperatura progressiva, hem anat pujant graons a poc i, per tant, ara ens estem acostant a aquest pic que arribarà entre dijous i divendres per després relaxar-se una mica. Molt bé, doncs a Lleida i a les Terres de Ponent, la pitjor part, els altres territoris o els altres racons dels països catalans, quines temperatures s'assoliran? Hi haurà també rècords? Com ho acabarem de passar, això? Doncs els rècords bàsicament quedaran concentrats en aquesta zona, a la zona de Ponent, allà on habitualment fa més calor. Són zones on habitualment ja cada estiu trobem, lamentablement, rècords en els darrers anys, perquè al final aquest context del canvi climàtic fa que cada any es vagin assolint rècords. Però també, per exemple, podria fer molta calor a les comarques interiors de la Catalunya Nord i, en canvi, quedarien força al marge, tot i que també farà molta calor, totes les zones litorals, les illes, també l'Alguer, bàsicament per aquest efecte que la mar encara no ha tingut temps. Al final la mar s'escalfa molt més lentament que l'aire i, per tant, encara no ha tingut aquest marge de temps d'escalfar-se. I això és el que ha fet que les nits tropicals encara s'hagin resistit, tot i que a dia d'avui ja portem 3 nits tropicals a Barcelona, per exemple, per tant, hem començat molt aviat. I, de fet, el que sí que podria produir-se, per exemple, amb aquesta mar, que sí que està pujant de temperatura, perquè ha pujat entre 2 i 4 graus a les últimes 2 setmanes, per tant, les persones que es banyin ho hauran notat. I el que sí que hem notat, per exemple, és això en l'àmbit de les nits tòrrides, per posar un exemple, la ciutat de Barcelona, que és juntament amb València, per exemple, un dels 2 indrets dels països catalans que més nits tropicals i tòrrides tenen cada any, perquè s'hi suma la mar més l'illa de calor, doncs a Barcelona mai hi ha hagut una nit tòrrida. L'illa de calor, perdona, Àlex, l'illa de calor que és un efecte urbà de les grans ciutats, no? Sí, correcte, perquè al final sumes els aires, la combustió, tot plegat, doncs al final... Escolta, Àlex, una cosa, i quina és la raconada dels països catalans on aquests dies s'hi estarà millor? Home, doncs alta muntanya, evidentment. Al final l'alta muntanya pirinenca és la zona més fresca i podem dir fresca entre cometes, perquè, per exemple, avui Núria, a 2.000 metres, estava a gairebé 20 graus. Per tant, al final pots anar amb màniga curta a 2.000 metres i sí, fa calor a tot arreu, vull dir, és que no... Clar, perquè és diferent relativament, vull dir, la calor a 3.000 metres no és la calor a 0 metres, però al final 10 graus a 3.000 metres és una temperatura molt excepcional venint de que fa 15 dies estava nevant a aquella altitud i hi havia 5 graus de zero. Clar, d'aquí el contrast, no? Perquè de sobte ha vingut... És com si hagués començat l'estiu d'un moment a l'altre, no? Sense avís, no? Sense progressió, sense evolució, no? Escolta'm una cosa, 2 coses més que vull preguntar. Una té a veure amb això que et deia, aquesta anomalia, no? O aquesta excepcionalitat, no sé com dir-ne des del punt de vista més científic, no? Però això que està passant i que estigui passant ara al mes de maig, que sigui un episodi tan contundent de calor, que duri tants dies en una regió tan àmplia, és un símptoma més, una evidència del canvi climàtic i especialment del canvi climàtic en la nostra àrea geogràfica? Clar, ara mateix és encara aviat per dir-ho, perquè al final quan hi ha episodis o situacions com aquesta, després es fan estudis d'atribució per part dels científics que intenten mirar si es pot
atribuir exactament al canvi climàtic, però sí que és cert que la tendència és clara, per tant, encara que no puguem atribuir un episodi concret, la tendència dels darrers anys és molt clara, perquè la temperatura mitjana va pujant i a més sempre hi ha més extrems i a més sempre són extrems càlids, perquè al final, si tinguéssim onades de calor però a l'hivern tinguéssim 5 sota 0 a Barcelona, doncs diríem, mira, està compensant, però no tenim rècords freds i en canvi tenim molts rècords càlids, llavors només s'està estirant cap a una banda la situació. I aquest és el problema, que s'està descompensant. Afegiré una altra pregunteta abans de l'última, que té a veure amb aquesta que t'acabo de fer. El que està passant ens ha de fer pensar que l'estiu que ve serà complicat des del punt de vista de la calor, serà un estiu molt calorós a la Mediterrània occidental i, per tant, als Països Catalans? Bé, l'estiu que ve sabem que serà càlid perquè tots els estius que portem d'aquesta dècada han estat càlids, vull dir, per damunt de la mitjana de l'any 91-2020, que és la que tenim ara de referència. Fem-nos a la idea, no? Àlex, fem-nos a la idea. És difícil saber si serà més o menys càlid o si hi haurà més o menys onades de calor. Sí que és cert que potser hi ha una sensació, com passa habitualment, de falsa temperatura fresca, perquè al final si comencem ara, si acabem el mes de maig i comencem el juny amb una calor tan extrema, al final, si per exemple el juny no fos tan càlid, doncs la gent dirà, ja ha refrescat, però realment no ha refrescat. Sí que és cert que això sempre passa, que la gent té una memòria molt curta i si ara tenim molta calor, doncs potser al juliol estem a 35 graus i diran, ai, però va fer més calor al maig. L'estiu no és càlid, però clar, sí que ho serà. Això passa. Molt bé, Àlex. Ja per acabar, aquesta falera que tenim als Països Catalans amb el tema meteorològic, se sap d'on ve? Tu que ho ets dels que tenen falera per aquest tema i per aquesta qüestió i, de fet, t'hi dediques. Jo no m'hi dedico, però també la tinc, la falera, és a dir, soc dels que està sempre pendent del temps i m'agrada observar el temps i saber com funcionen les coses. Algú ha arribat a esbrinar d'on ve això? És perquè som mediterranis i perquè justament tenim un clima tan ric des del punt de vista dels fenòmens que és així, o d'on ve aquesta història? Perquè sí que he arribat a veure que no és així a molts altres llocs del món. És una cosa molt pròpia. Sí, és una cosa molt pròpia, sí. I, de fet, té a veure amb això que dius, jo crec, perquè al final he llegit algun article sobre això, però al final crec que ningú mai ha fet un estudi sobre la percepció sociològica d'aquest tema. Sí que és cert que, clar, als Països Catalans tenim un clima molt, molt diferenciat. Tenim valls, tenim planes, tenim muntanyes molt elevades, tenim la costa, illes. Llavors, al final, podem tenir des d'un tornado fins a calamarsades, nevades, onades de calor, de fred, tenim de tot. I això al final també ajuda. I a més, tenim una economia i una societat que està molt lligada, per exemple, a la pagesia, coses així, i al final també, o la pesca, tot factors que depenien de... O el turisme. El turisme, ara el turisme, sí. Exacte. Al final, només veient totes les dites que tenim relacionades amb aquest àmbit, veiem que sempre, doncs, des de la pagesia fins a la pesca, qualsevol àmbit, tenia alguna relació amb això. Molt bé. Àlex Santcliment, des de Barcelona, moltes gràcies per instruir-nos sobre aquest episodi de calor. Onada de calor hem de dir o no? No n'hem de dir onada de calor encara, no. Hem de dir calorada. Doncs aleshores ja hem començat malament des del començament.